els nostres veïns. Sí, t'ho vaig comentar ahir, ja no te'n recordes? Perfectament que em vas dir que volies convidar els nostres veïns, no que ja havies convidat els nostres veïns. Hi ha una diferència important en el temps verbal, Anna. A mi m'agrada mirar les estrelles, Anna. No, a tu el que avui comencem destacant una comèdia amb la que segur que molts us sentireu identificats. Estem parlant de la primera incursió de Cesc Gai al teatre, amb l'obra Els veïns de dalt. I és que què passa si ens trobem amb que els veïns de dalt viuen sobre els nostres caps amb una intimitat massa sorollosa? Posats a aclarir les coses, les parelles protagonistes formades per Pere Arquillué, Àgata Roca, Jordi Rico i Nora Navas s'ajunten en un sopar on tot entra en crisi. Ansiedad, miedo, en general. Alguien tiene que tener la culpa. Yo no, ¿no? No, que algún otro día podemos... Com a realitzador, Gai du dues dècades explorant a trossos la quotidianitat més íntima en el cinema, en pel·lícules com Hotel Room, En la ciudad o Una pistola en cada mano. ¿Cuántos días tenías? Cuatro. ¿Tenemos presupuesto? Porque yo estoy fundido. Podemos hacer lo que tú quieras. La d'aquests veïns torna a ser una història de gent normal enxampada enmig d'un dia menys normal que de costum. Realisme mordaç del bo. Una comèdia fresca i tallant que treu l'alè en les rèpliques. Sí. Sí. No. Una pornopsicòloga aficionada al country segur que no. Cuidado. Juli, costa més del que sembla tenir un bon orgasme. Podreu veure Els veïns de dalt el divendres 30 i el dissabte 31 d'octubre al Teatre Municipal de Girona. Io ho dato tutto, ho lavorato, ho dato tutto del sudore della mia fronte per prometterti un futuro. Tu sais chi je suis, moi? Sai chi sono? Sai chi sono io? D'altra banda, aquesta setmana també arriba al festival en estrena a l'Estat espanyol un espectacle internacional de creació contemporània. Estem parlant de Notre Père de Netre, de Fabrice Murgia. Sono venuta qui, ho lasciato tutto dietro di me, ed è così che mi ringrazi. Me tu crash dans la soupe, bambino viziato. Murgia torna al Temporada Alta amb aquesta obra per abordar la solitud extrema que amaga la nostra aïllada societat hiperconnectada d'avui en dia. Ho fa amb un muntatge ric en recursos expressius i tecnològics, amb actors i vídeo, llums i ombres, somni i realitat. D'aquesta manera, Fabrice Murgia aconsegueix un retrat dens i contundent de l'ésser humà contemporani i de la seva por a no ser-hi. Pardon. Excuse-moi. Pardon. Pardon. Excuse-moi, Filio mio. Excuse-moi. Pardon. La carrera del jove director belga ha estat meteòrica, convertit en una veu imprescindible de l'escena europea. A Temporada Alta ja hi ha presentat Ghost Road, el 2012, i Les Chagrins des Ogres, el 2013. Exemples del seu teatre ric en recursos expressius i tecnològics que utilitza de forma incisiva i crítica amb les patologies del món actual. Podreu veure Notre Peur de Netre el divendres 30 d'octubre al canal. No pot tractar su madre così. Com un filo de putana. Te fatigué. Hai rapinato la mia vita. T'es fatigué. Tu vas trouver du travail maintenant, t'es fatigué. Tu vas trouver du travail. Trouve du travail.